Hola! Què? Com esteu? Sí, jo avui m'he vestit de diumenge. Heu vist? M'he pinçat bé, m'he arreglat. Mira, m'he pujat tirants. Són xulos, eh, meus tirants? Sí, van molt bé perquè així no me cauen els pantalons. Ah! Sí. Molt bé, doncs mireu, avui fa una tarda que plou, i plou, tota la tarda plou. I he pensat, ostres, si plou, els hi pots explicar una història. Va molt bé els dies que plou escoltar històries. I aquesta història, a més, vosaltres encara no ho sabeu, però sou protagonistes. Sí, sereu protagonistes. Mireu, jo us explico, eh? És molt important. Aquesta història té que veure amb el que està passant. I els protagonistes avui de la història són dos. Són tots els metges, metgesses, infermeres, infermers, dones que netegen, homes que netegen, que cuiden, i totes aquelles persones que estan als hospitals, a les clíniques, en els centres de la gent gran. Aquests són els protagonistes, uns. I els altres sou vosaltres. I ara us explico com sou protagonistes vosaltres d'això. Doncs resulta que aquesta gent ens estan cuidant a tots del coronavirus aquest que hi ha per aquí, que ens té tots ficats a dintre casa, no? Vale. Doncs aleshores ells ens estan cuidant i la gent que se troba malament va cap a l'hospital i ells els cuiden, però n'hi ha que han de netejar, n'hi ha que han de fer el menjar, hi ha molta gent treballant allà, eh? Però sobretot els que cuiden, els que són metges, infermeres, metgesses, aquests són els que realment hi estan pujant molt i s'han de cuidar. S'han de cuidar perquè no caiguin malalts ells, perquè si ells se posen malalts, aleshores què farem? Els que cuiden no se poden posar malalts. I per no posar-se malalts, què necessiten ells? Necessiten tenir un material per cuidar-se. Però en tenen poquet, aquest material. I aleshores hi ha hagut tota una sèrie de poblets que se'n diuen micropobles. Sabeu què és un micropoble? Un micro és una cosa petitona, petitona, petitona. Doncs un micropoble és un poble petitonet, petitonet, petitonet. Sí, com el vostre! Exacte, un poble petit com el vostre. Però aquests pobles s'han ajuntat. I què han fet? Han posat uns dinerets. Però com són petits, en tenen pocs. Oh, i si tens pocs, no pots fer gaire cosa. Però aleshores, com són molt llestos els pobles, la gent que viu a aquests pobles, què ha fet? Un ha posat una miqueta, un altre una miqueta més, i una altra mica, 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 oh, i al final hi ha una muntanya de diners. Sí, amb això ja podem fer alguna cosa important per ajudar-los. I sabeu què hem pogut fer? Pues comprar moltes mascaretes com aquestes. Sí, aquestes que se posen així, que quan vas a l'hospital tots van tapats blancs amb una bata, amb un mocador al cap alguns i amb la mascareta, tuc, tuc, tuc. I diuen, hola, bon dia, què li passa? I potser la coneixen, però no sé qui és, perquè clar, com van tan tapats, però s'han de cuidar i ho han de fer-ho. Doncs bé, els hem pogut comprar entre tots 20.000 mascaretes. 20.000! Sabeu què és això? Jo no, és molt, però molt així, eh? No, no, així, no, no, més, així, sí, perquè 20.000 és un 2, un 0, un altre 0, un altre 0, i un altre 0, un 2 i 4 zeros a darrere. Així molt. I quan els hi han portat, estaven contentes, molt contentes estaven, perquè, clar, ara se podien protegir una miqueta més i això els hi feia falta. I aleshores, com això ho han portat els pobles, qui forma els pobles? Poble buit no serveix per res. És un poble, pff, en cases i en camps i en arbres, però no serveix per res. Els pobles són la seva gent, les persones que hi viuen. I vosaltres viviu als pobles i sou els que podeu ajudar més. Perquè vosaltres, els nens, esteu acostumats a ajuntar-vos per jugar i fer grups, i llavors podeu fer un partit de futbol, com dèiem abans, podeu fer moltes coses, vale? I als pobles, a més, tot això és important, eh? Ni que ningú s'enfadi, eh? Sempre aquests que són jo, que diuen els grans, no? Que de seguida s'enfaden a vegades, no? Són tots molt importants, eh? Que tenen 20, que tenen 30, que tenen 40, que tenen 50, que tenen 60, que tenen 70, 80, 90, 100...
Sí, sí, perquè tenim gent de 100 anys als pobles, eh? On arriben molts anys. Però els més importants en un poble qui són? Vosaltres! Sí, les nenes i els nens. Perquè què és un poble sense nens i nenes? És un poble avorrit. És un poble que no veus res. Perquè tu quan surts al carrer... I veus nens i nenes que estan jugant i tot el rato riuen i s'ho passen bé i volen córrer i saltar i ballar i fan de tot. I quan els ja veig m'agafen ganes d'anar allà amb vosaltres i ballar, la, i jugar amb la pilota i córrer i tot el rato corrent. I pareu un moment, mengeu, breneu i torneu a córrer. Per tant, és molt important. Així que vosaltres, el poble, heu ajudat a que aquesta gent que treballa als hospitals, totes aquestes persones, tinguin material per poder-se cuidar i fer la seva feina bé. Eh que és bonic? Doncs bé, jo me n'alegro molt, perquè, ja us ho dic, jo tinc moltes ganes de veure-us un altre cop, eh? Perquè s'aprèn molt de vosaltres. Però per sempre esteu així, que hi ha un problema. Ens posem contents i fiem i tornem a abraçar-nos perquè al final sempre hi ha aquell que te cau més bé, l'altre que dius que és més simpàtic, però al final ens hem d'ajuntar tots, perquè si fem tots junts aleshores sempre podem fer més coses, a que sí? Perquè això és en els pobles és molt important, que estiguem junts i fem una pinya. Sempre s'han ajudat la gent dels pobles. Quan tu estàs malalt o així, ve un veí, te fa la llenya, l'altre t'ajuda i te porta no sé què o te va a comprar. I vosaltres fan el mateix, jo ho sé perquè us he vist. I jo de vegades m'ha quedat. Bueno, doncs una miqueta d'aquesta història. Així que me n'alegro molt que hagueu participat tots amb ajudar a aquestes persones que cada dia al vespre la gent s'ho aplaudir-los. I els aplaudeixen perquè estan contents, perquè gràcies a ells aviat podrem tornar a sortir a jugar a fora al carrer. Bueno, doncs vinga, fins aviat, eh? Ah! Una abraçada. Molt bé. Bueno, vaig a veure si em poso al costat del foc perquè... Allà vaig a màniga curta, tinc una mica de fred amb aquesta plujeta que fa. Adéu.